El senyor Sales ha d'acabar d'una vegada per totes en el doble llenguatge i les mitges veritats i assumir com a propi el que va acordar el Consell Escolar Municipal del mes de desembre, que és ni més ni menys que oposar-se al tancament de les unitats d'infantil i primària que es duran a terme a la nostra ciutat. El que ha de fer és tan simple com acceptar el dictamen de la comunitat educativa, que és el que s'esperaria d'un regidor responsable en educació. Les opinions tant dels sindicats de l'ensenyament com de les AMPES, de la FAPA, entre altres, són clares. El tancament d'unitats públiques d'educació a la nostra ciutat suposa massificar les aules, reduir la inversió en l'escola pública, privilegiar l'escola concertada i reduir també l'ensenyament en valencià. Per tant, el senyor Sales, en cop de fer seues les reivindicacions de la comunitat educativa, el que es dedica és a pervertir el llenguatge, així, en cop de parlar de negar-se a l'eliminació d'unitats a l'arranjament escolar, parla d'habilitar unitats com si fos el mateix. Però l'habilitació d'una unitat implica que si un any no s'arriba a les condicions, aquesta unitat desapareix. I els i les mestres que treballen al centre han d'estar pendents cada any de saber si podran o no treballar en el mateix centre. És condemnar el professorat a la precarietat i sometre al col·legi a una mort lenta.